Me llamo Minor y quiero decirles cómo he hecho mi libreta. En la libreta he escrito todo lo que ha pasado. He ido a lugares como a Valencia a conocer a la hermana de mi padre. Ella tiene dos perritas que una tiene nombre, una se llama Cali y otra Mota. Ella ha encontrado una gata fuera de la calle, no tenía dueño y me la ha regalado a mí. ¿Y te ha gustado mucho ir a Valencia? Sí, me ha gustado mucho conocerla, ella es muy divertida y también fuimos con el hermano de mi padre. ¿Y te ha gustado hacer la libreta? Sí, me ha gustado mucho en las partes que le he recordado que me la he pasado muy bien. Y esta es mi libreta. Tiene pocos dibujos, pero es lo que más he escrito. Hola, soc l'Héctor, una alumna de 5è, i m'ha agradat molt fer la llibreta de les coses que feia en estiu. Vaig fer una obra d'art i també vaig utilitzar peces i també vaig ajudar la meva mare a muntar una taula. També vaig dibuixar a la meva gossa escapant-se i una vegada vaig anar a la platja, a un poble on vaig anar a la platja 2 vegades. I quan vam tornar a Barcelona se'ns va trencar l'aire condicionat i teníem molta calor i vam comprar un altre nou. Hola, em dic Xavi i us presento la meva llibreta. Us diré les coses més importants que he fet aquest estiu, com per exemple quan vaig anar una setmana a un hotel. Vaig fer 2 amics que es deien Biel i Marc. Després, el dia 23 de juny, vaig anar a Sant Joan a tirar patates a la platja. I després van passar uns dies que estava a casa i vaig anar al meu poble a buscar un amic meu amb la bici. Després vaig anar a un riu amb els meus cosins a banyar-nos perquè feia molta calor. Després, un altre dia, vam anar de comptes perquè no hi havia res a la casa del poble i em van comprar un perfum. També vaig anar a la casa dels meus cosins i ens ho vam passar molt bé. Aquestes són les meves vacances. Hola, em dic Clàudia, tinc 9 anys i avui us explicaré una miqueta la meva llibreta i una miqueta les meves vacances. Al principi em costava molt agafar idees i no podia més, però després el meu pare, la meva mare i els meus germans em van ajudar. La Rebeca que no sé què, l'Héctor que no sé quantos, els meus pares no sé què i no sé quantos, i no podia més i al final els vaig dir ¡que os calléis ya! ¡Por Dios! No podia més. ¿Te has divertido haciendo la libreta? La veritat és que sí, m'he divertit. Ha sigut molt divertit quan els he dit ¡que os calléis ya! ¡Dios mío! Però un dia estava a casa de la meva mare i el meu pare m'anava a portar la llibreta i quan obro el sobre li dic «Però papa, ¿qué has hecho con esto?» I la vaig perdre. Ja està. Aquest estiu... Hola, soc la Melanie i aquest estiu m'ha agradat perquè amb la meva llibreta m'ha agradat més aquest estiu i ha sigut l'activitat que més m'ha agradat en tots aquests anys. Aquest estiu he vist 4 pel·lícules. La de las tortugas ninja, Buscando a Dory, Un espía y medio i Mascotes. I em van agradar totes les 4. La meva part preferida de la meva llibreta ha sigut la de la pedra, perquè la vaig encontrar en un lloc en la meva casa d'estiu. I al final de tot això he posat aquí un dibuix de Tornem al col. I he anat moltes vegades a la platja i també he anat moltes vegades a la piscina. Hola, em dic Hugo i avui us vull
a parlar de les meves vacances una miqueta i com vaig perdre la meva llibreta. I jo m'inspirava en els núvols per fer dibuixos i m'agradava molt. I llavors me la vaig deixar a casa del meu pare i vaig anar a Brasil a les... O sigui que la vas perdre, no? Bàsicament. Sí. I ara vas fer una altra, no? M'equivoco? Sí. O si no, crec que sí. Sí. Vale. Tu t'has divertit fent la teva llibreta? Sí, perquè estava mirant al cel i m'inspirava en els núvols. Hola, em dic Duna i us presento la meva llibreta. La primera setmana vaig estar a un càmping. Després vaig anar a Capçanes. Després vaig estar 4 dies a la meva casa i després vaig anar a un altre càmping, una setmana també. I llavors, després vam estar a casa amb els meus cosins i ens vam anar a donar una volta. Llavors, després, la següent setmana, vam anar a un altre càmping. I després de la setmana següent... Em dic Lucas i en la meva llibreta vaig enganxar una foto, com per exemple, quan vaig anar a Sevilla, a Isla Mágica, a la Seta de Sevilla i al Torre del Oro. I en Sevilla vaig estar una setmana. En el casal vaig anar a l'Illa Fantasia, Jalpi Aventura, Tibidabo i Cosmo Caixa. I vaig anar al zoo amb el Josué, Dulce, Hugo, Fet i jo. I amb la meva mare i la seva amiga vam anar a veure la pel·lícula de mascotes. I també vaig enganxar una foto d'Ampolla Brava. I us ensenyaré la meva llibreta. Aquest globus representa quan va ser l'aniversari de la meva germana. Les petxines quan vaig anar a la platja. Això és Sant Joan. Aquest és quan vaig anar al parc de l'Oreneta i vaig muntar un poni i el tren. Aquestes són les entrades del tren. Això quan vaig anar al Tibidabo, al PortAventura. I aquí tinc el mapa. Bueno, és molt gran. I amb aquest mapa vaig fer totes les aventures. Es va mullar, es va, no sé, arrugar i tot això. I això és quan vaig anar al zoo amb els meus amics, el Fet, jo, la meva germana, l'Hugo, el Josué i el Lucas. Això és quan vaig anar al Tibidabo amb el meu amic Josué. I aquest dibuix és com m'hi vaig imaginar, com m'imaginava aquí. I et vaig ensenyar la meva llibreta. He enganxat molt i he escrit poc. He fet dibuixos i he enganxat la primera vegada que he anat en avió al pla de butxaca del metro de Madrid, quan vaig anar al zoo amb la Dulce, el Lucas, l'Hugo i la Bella. Quan vaig anar a València i quan vaig anar al COCB amb un tren se'm va parar 3 hores al mig d'un camp. Per què has escrit poc? Perquè no m'agrada escriure. Soc el Josué, un alumne de 5è. M'ha agradat molt la meva llibreta
passa és que no m'ha agradat perquè m'ha quedat una mica soso. No tenia res i llavors crec que és una mica soso. He anat a una casa molt xula, molt gran, amb 5 habitacions. 3 normals i 2 dobles. Em va agradar molt el saló perquè tenia una televisió i un audífon. I em van agradar molt les platges perquè vam anar a 3 platges. Una rocosa, una llisa i una plana. I em va agradar molt. Hola, em dic Cristina i tinc 10 anys i vaig a 5è. Durant les vacances he anat a la platja perquè feia molta calor. El 24 de juny vaig tirar petards a casa dels meus avis perquè era el dia de Sant Joan i se tiren petards. A les vacances quasi cada dia també he anat a la piscina perquè feia molta calor. A les vacances el meu pare em va regalar un mòbil que es diu Alcatel One Touch. A les vacances en un restaurant em vaig menjar un gelat que per fora té la part d'un pingüí. A les vacances al Condis vaig fer la col·lecció del Condis que em vaig comprar també l'àlbum. A les vacances em van regalar un ninot groc al McDonald's. Em dic Saida i he fet la llibreta d'estiu. He anat al casal d'estiu i he fet on jo he anat i he escrit les amigues que m'he trobat allà. I també on jo he anat, com per exemple al Parc de la Oroneta, al Zoo de Barcelona, al Happy Park, a la piscina Can Dragó, a la piscina La Creueta i també on jo he anat, al Tibidabo, al Rambla i al Parc. I també a la Maquinista. Hola, em dic Asfan i aquesta és la llibreta que he fet a l'estiu. He fet molts dibuixos, que són aquests, i també he fet alguns dibuixos amb la meva germana, que són aquests dos, i també he fet qui es coneix millor, que estan aquí, és el que està escrit, i també he fet algunes lletres del Coran. I això és el que he fet jo i també m'ha costat i m'ha agradat molt fer-ho cada dia i també havia un moment que se m'havia perdut però ho havia trobat una altra vegada. Digo que